Gràcies, senyor president, honorables consellers, diputats i diputades, benvinguts també als membres de la plataforma de Canonja, també a l'alcalde de Tarragona, a l'alcalde, dit d'aquesta manera ja d'aquí poc, de la Canonja. Nosaltres, des de Ciutadans, en aquesta llei, com els altres us han dit, lògicament estem satisfets que s'hagi aprovat i que s'hagi aprovat per s'aprovi per unanimitat, així espero. Però quan ens vam plantejar si s'aprovava o no per unanimitat, quan vam plantejar què votar, sincerament, a diferència d'altres arguments que hem sentit aquí, no ens vam plantejar si formava part o no d'una identitat d'un poble, no ens vam plantejar ni tan sols l'exposició de motius coincidien plenament, sinó ens vam plantejar dues qüestions. Primer, la primera pregunta, hi ha consens territorial i polític per fer aquesta llei? Fonamental per fer una proposta d'aquest tipus. I segona, els ciutadans de la Canonja viuran millor amb aquesta llei? Aquests són els dos fonaments bàsics que nosaltres vam prendre com a vara de medir per fer aquesta llei. Per tant, l'exposició de motius que parla del segle XII, del segle XIV, del franquisme, tot això evidentment forma part d'aquesta història de la Canonja i en definitiva dels ciutadans de Canonja, però el que ha de determinar des del nostre punt de vista si s'aprova una llei o no és si millora la qualitat de vida dels ciutadans, en aquest cas de la Canonja, i sobretot si hi ha un consens polític i en aquest cas territorial. I dic això perquè lògicament aquests dies a ningú se li escapa que estem debatent aquí justament una llei que és tot el contrari, com és la llei de vegueries, que ni porta millora a la qualitat de vida dels ciutadans de Catalunya, ni hi ha consens polític ni territorial. Però com que aquest no és el tema d'avui, ja parlarem quan toqui debatre les vegueries. Per tant, avui estem davant d'una llei de consens polític i territorial i estem davant d'una llei que nosaltres confiem que millori la qualitat de vida, els serveis, la proximitat als ciutadans de la Canonja. És per això que votarem favorablement i no per altres arguments. I precisament en aquesta línia, com ja han dit altres companys, ja és complicat ser l'últim en aquest cas perquè s'han dit moltíssimes coses, però és veritat que ara la pilota està al sostre dels futurs responsables polítics de la Canonja, dels que ja ho eren fins ara, perquè com ja s'ha dit de forma autònoma i de facto ja funcionaven, i per tant si de facto ja funcionaven, si realment hi havia aquesta, funcionaven amb aquesta realitat, ara els hi tocarà a vostès gestionar els recursos, la vida, els serveis dels ciutadans de la Canonja. Per tant, nosaltres votem favorablement amb el convenciment, amb la bona fe, de que aquesta llei millorarà els serveis, la qualitat de vida dels ciutadans de la Canonja i que permetrà, en definitiva, que aquesta realitat que ha tingut durant molts anys una situació de facto, treballant conjuntament dins de l'Ajuntament de Tarragona, ara passi a ser un ajuntament independent. Per tant, per nosaltres, i deixi-m'ho que ho valori també, passar de 946 a 947 municipis en si no és una cosa positiva ni negativa, simplement és afegir un municipi més dels que tenim. El que és positiu i pot ser positiu és si la vida dels ciutadans de la Canonja, insisteixo, millora. Per tant, avui mateix també, i en aquests dies debatem sobre una altra qüestió que és la contrària, que és com treballem per donar millors serveis a diferents municipis, com és l'àrea metropolitana, on el nostre partit també està a favor de tramitar aquesta llei. Per tant, això l'únic que dibuixa és una complexitat a l'hora de gestionar el territori, una complexitat a l'hora de gestionar els serveis, i que hem de saber trobar la fórmula idònia per cada qüestió. En alguns casos ens interessarà mancomunar serveis. En alguns casos ens interessarà crear sinergies entre municipis. En d'altres casos, com és el cas de la Canonja, ens interessarà una gestió administrativa, pública, dels seus serveis com a municipi. Però amb aquest pragmatisme, amb aquesta realitat, és des de la que volem treballar ciutadans en àmbit territorial. És aquesta la realitat. No insisteixo qüestions històriques o no, perquè qüestions històriques en aquest país i en aquest continent, si anéssim i tiréssim sempre enrere, mai ens posaríem d'acord i mai acabaríem de tenir cap límit ni cap situació de consens. Per tant, treballem amb pragmatisme, treballem pels serveis i la millora de la qualitat, en aquest cas, dels serveis dels ciutadans de la Canonja, i també, lògicament, s'ha d'agrair la feina feta pel Consistori de Tarragona pels diferents colors polítics i diferents alcaldes que hi ha hagut, perquè en definitiva era fonamental per fer aquesta llei, lògicament, el consens i el vistiplau, com no podia ser d'una altra manera, del Consistori de Tarragona. Per tant, nosaltres ens congratulem d'aquest consens, ens congratulem i pensem i creiem que això serà així, el temps ho dirà, el temps dirà si els ciutadans de la Canonja viuen millor o no sent terme municipal o pertanyent al terme municipal de Tarragona. Jo estic convençut i el nostre grup està convençut que sí, i per tant amb aquesta voluntat nosaltres els desitgem tota la sort en aquesta nova gestió, en aquesta nova etapa als ciutadans de la Canonja, tota aquesta sort i sobretot també que vostès sàpiguen també gestionar
aquesta realitat que a partir d'avui, quan s'aprovi aquesta llei, tinguin a sobre la taula. Així que moltíssimes felicitats a tots els ciutadans de la Canonja i també congratular-nos que tots els grups parlamentaris estiguem treballant amb aquesta llei, amb altres no, però amb aquesta llei, a la mateixa línia. Moltíssimes gràcies.